benvinguts al quilòmetre zero del món casteller. Som a punt de viure una diada excepcional, Diada de Sant Úrsula a la plaça del Blat. Colla vella, colla joves, colla vella. I a la plaça hi tenim la Sílvia Muñoz. Bon dia, Raquel. Doncs estem aquí al mig de la plaça del Blat, entre la colla vella i la colla joves. Es preveu una jornada molt intensa, molt emocionant i de molts grans castells, i les viurem des d'aquí, des de peu de plaça. I en aquesta diada, per comentar tot el que veurem a plaça, per comentar tots els castells que tindrem en aquesta diada excepcional, i tenim com sempre la nostra companya Aina Mallol. Què tal? Bueno, avui serà un dia molt emocionant, viurem moltíssimes coses, però sobretot gaudirem dels castells. I recordeu que podeu participar amb nosaltres a través de l'etiqueta Coixinet. Som exemple, allí tenim l'Elisenda Rovira ben pendent de tot el que ens feu arribar. Fins aquí aquesta diada castellera de Sant Úrsula. Volem donar gràcies a tot l'equip, als comentaris de l'Aina i a totes les companyes que han fet possible aquesta retransmissió.